El petit príncep, 6è capítol. Ah, petit príncep, així, de mica en mica, he comprès la teva videta enyoradissa. Durant molt de temps, la teva única distracció fou la dolcesa de les postes de sol. Vaig conèixer aquest detall el quart dia, al matí, quan em digueres: «M'agraden molt les postes de sol. Anem a veure'n una». «Hem d'esperar». «Esperar què?» «Que el sol es pongui». De primer et vas quedar sorprès, després et burlares de tu mateix i em vas dir: «Sempre em sembla que encara sóc a casa». És clar, quan als Estats Units és migdia, tothom sap que el sol es pon a França. Si poguéssim anar a França en un minut, podríem veure la posta de sol. Malauradament, França és molt lluny. En canvi, al teu planeta en tenies prou de fer córrer una mica la cadireta i podies veure el crepuscle cada cop que volies. Un dia vaig veure pondre's el sol 43 vegades! I al cap d'una estona afegies: és que quan s'està molt trist, agrada de veure les postes de sol. Així doncs, el dia de les 43 vegades n'estaves molt trist? Però el petit príncep no va respondre. Tornem la setmana vinent amb el 7è capítol.